Talls de carreteres, arbres caiguts i despreniments són les mostres que ens ha deixat la Dana a la comarca dels Ports, on s'ha establert avís taronja per ruixats intensos. Unes precipitacions que, tot i una treva a migdia, han deixat caure amb força des de nit. De fet, en la localitat com, per exemple, Morella o Vilafranca, s'han superat ja els 200 litres per metre quadrat. Benvinguts a l'informatiu al dia Territori Senia. És dimecres 30 d'octubre. Avui, a més d'aquesta notícia, també destaquem altres titulars importants de les nostres comarques. Tortosa ha decretat un minut de silenci per les víctimes de la Dana a València. El ple extraordinari celebrat aquest dimecres al matí ha començat amb un minut de silenci a proposta de l'alcalde Jordi Jordan, qui ha demanat a la ciutadania que extremi les precaucions davant la possibilitat de pluges. El pròxim 10 de novembre, Tortosa celebrarà la 27a edició de la Diada d'Amics. L'activitat que s'ha organitzat en aquesta edició és una visita a la pedrera de la Cinta per donar a conèixer la riquesa de la pedrera i el nombre de monuments que hi ha arreu d'Europa construïts amb pedra de jaspi. La capital dels Ports es prepara per ser aquest cap de setmana l'epicentre del foc. Si el temps ho permet, dissabte es durà a terme la desena edició de la Trobada de Dimonis, una edició més reduïda respecte a altres anys, però que preveu igualment ser una gran festa. Tortosa Ebre buscarà la tercera victòria consecutiva davant del líder Martorell. En altres partits de la jornada, el Can Marle rebrà el Sant Feliuenc, l'Ascó visitarà els Sitges i la Sénia jugarà al camp del Joventut 25 de setembre. La Dana continua descarregant amb força als ports. Avui les comarques de l'interior nord de Castelló han estat les més afectades. De fet, l'AEMET ha decretat alerta taronja en tota la província de Castelló. Unes precipitacions que no han deixat de caure des de nit i que en alguns municipis com Vallibona, Morella o Vilafranca ja n'ha replegat més de 200 litres per metre quadrat en el que portem del temporal. Des de divendres, quan començaven les pluges d'aquesta Dana, a la comarca dels Ports, s'han arreplegat ja més de 200 litres per metre quadrat a diferents zones del nostre territori. A la part de la tinença de Benifassà, la població de Vallibona acumula, fins al dimecres a les 12 hores, un total de 246,2 litres per metre quadrat. Avui mateix s'han arreplegat a Vallibona un total de 138,6 litres per metre quadrat. A l'altre extrem de la comarca dels Ports, Vilafranca suma també fins al dimecres a migdia un total de 234,6 litres per metre quadrat, sent la jornada del dilluns 28 la que més precipitació descarregava amb 103,6 litres per metre quadrat. Avui, per exemple, a Vilafranca han caigut 54,4 litres per metre quadrat. Rius, barrancs i rierols a la part de Vilafranca van d'ample en ample. També Morella supera ja els 200 litres per metre quadrat, concretament una xifra de 201 litres fins al dimecres a les 12 hores. I és que a Morella, només en la jornada d'avui dimecres, ja es porten sumats un total de 94,4 litres per metre quadrat després d'una nit i un matí de pluges torrencials amb tronades sense descans. És prou per a que isca el sol 5 minuts i torna a ploure de forma intensa al cap de no res. A Castellfort també la pluja ha fet acte de presència de forma notable a les darreres jornades. Si bé avui, en esta zona, no està plovent tant. Un total de 181,4 litres per metre quadrat s'han arreplegat des de divendres. El mateix quasi que a Portell, amb una precipitació acumulada fins al dimecres a les 12 hores de 173,8 litres per metre quadrat. En canvi, a Sorita no havia plogut tant fins avui i es sumen 162 litres per metre quadrat, dels quals 86 litres han caigut esta matinada. A Forcall molta aigua també a les darreres hores. En total, l'acumulat des de divendres és de 151,8 litres per metre quadrat, dels quals més de 70 també són d'avui dimecres. No és tanta la precipitació acumulada a altres pobles, encara que ha plogut molt a les darreres hores. A Cinctorres es porten sumats un total de 122 litres fins a les 12 hores d'avui. Prop d'allí, a Todolella, es sumen 121 litres. A la Mata, 114,4 litres
o a l'OCAU 111,2. Herbers acumulat des de divendres és de 104,5 litres per metre quadrat, encara que sense sumar la precipitació d'avui dimecres, al no estar disponible per avaria el medidor d'Avamet. Les fortes pluges també estan deixant greus afeccions al territori, sobretot amb talls de carretera des de primeres hores del matí. També la xarxa d'aigua potable de municipis com Morella o Forcall s'ha vist afectada. De fet, a Forcall, l'Ajuntament recomana no utilitzar l'aigua de l'aixeta a causa de la terbolesa fins nou avís. I l'Ajuntament de Tortosa ha volgut mostrar la seva solidaritat i suport a les víctimes de la Dana a València. El ple extraordinari, celebrat aquest dimecres al matí, ha començat amb un minut de silenci a proposta de l'alcalde Jordi Jordan, qui ha demanat a la ciutadania extremar les precaucions davant la possibilitat de caiguda de fortes pluges al municipi durant la jornada. De fet, Jordan ha explicat en una compareixença davant els mitjans de comunicació que s'han revisat barrancs, s'han netejat embornals i també s'han tancat els accessos al riu Ebre davant la crescuda del seu cabal. Ara és la ràfaga. Baixa un pelín perquè puga llegir quan tu vingues. Jo t'aviso. Al revés. El riu Bergantes baixava lent i fins i tot s'ha desbordat per moments en algunes zones. A Palanques ha tallat el trànsit pel pont per la crescuda del riu. També a la fàbrica de Giner i des de l'Hostal Nou al pont d'Ares, el riu porta molta ràbia i en els moments més forts de la tempesta també ha deixat el seu llit per envair els bancals i camins. Els desprendiments es compten per dotzenes i s'insisteix en no utilitzar la xarxa secundària. Els barrancs i barranquets fan perillosa la conducció en molts de punts. Han quedat tallades al terme de Morella la carretera de la Teuleria CB1170 per la caiguda d'un arbre, la CB125 direcció Cintorres per roques de grans dimensions a la via. El camí de la Canà està tallat en la seva totalitat i el de Quatre Camins també tallat per desprendiments. A Morella, a més, el centre de dia no ha pogut donar servei per les filtracions a què s'han registrat pel sostre. Es manté el servei de menjador social per als usuaris. En la part de l'Hostal Nou, en Duella, un rebentó en una tuberia ha deixat sense aigua alguns usuaris. En alguns punts de Morella hi han caigut només avui més de 150 litres, això se suma al que portàvem ja acumulat dels dies anteriors, el que també ha provocat, per exemple, que el riu Bergantes isquera en molta força. Durant este matí s'ha desbordat en alguns punts, com per exemple en la fàbrica Giner, que ha negat una part del complex. També en alguns punts de l'Hostal Nou també s'ha eixit l'aigua del cauce del riu. Però bé, la situació ha millorat en les últimes hores i ha tornat l'aigua dins del propi riu Bergantes, almenys en aquestes zones. Després els problemes principals han sigut sobretot en les carreteres, carretera com per exemple de Morella Cintorres, que ha tingut desprendiments i alguns problemes, també la carretera Morella Ares també ha tingut algun problema d'inundacions i després en els camins rurals, especialment camins rurals com per exemple el de la Canà o el de la Pega al Moll, allà han tingut també inundacions i algun desprendiment en algun altre punt. I després en l'accés a Morella per la Teuleria també s'ha derrumbat una casa al Beltrán i que per tant també en aquell punt s'ha tingut que tallar la carretera. En els camins rurals que entren per aquella zona també hem tingut diversos derrumbaments en portells de parets i bueno, que a poc a poc s'està intentant netejar tot, però que n'hi haurà faena per uns quants dies de neteja. A Forcall, l'Ajuntament ha avisat els veïns a que no beguen aigua de l'aixeta ni l'utilitzen per a guisar perquè del temporal està baixant l'aigua molt tèrbola. Vallibona, que ha patit en la sequera, podria tornar a tindre problemes per la gran quantitat d'aigua i el que ella arrossega que arriba fins al manantial de la Galetera. En este terme, el camí de Rosell i el de Castell de Cabres estan tallats i este matí, durant un ratet, també ho ha estat l'accés a la Nacional. No obstant això, estan contents amb de l'aigua que deixa aquest temporal després dels patiments dels darrers mesos. Ara l'accés des del coll ha tingut un desprendiment que ocupa la via i alguns camins també s'han vist afectats, però estan molt contents en oblidar-se, almenys durant una temporada, de les restriccions que han patit des de novembre del passat any.
I l'Ajuntament de Tortosa ha volgut mostrar la seva solidaritat i suport a les víctimes de la Dana a València. El ple extraordinari, celebrat aquest dimecres al matí, ha començat amb un minut de silenci a proposta de l'alcalde Jordi Jordan, qui ha demanat a la ciutadania extremar les precaucions davant la possibilitat de caiguda de fortes pluges al municipi durant la jornada. De fet, Jordan ha explicat en una compareixença davant els mitjans de comunicació que s'han revisat barrancs, s'han netejat embornals i també s'han tancat els accessos al riu Ebre davant la crescuda del seu cabal. Hem realitzat el que són les accions oportunes davant d'aquests episodis, com per exemple revisar que tots els barrancs a nivell de la ciutat no hi hagi estacionament de vehicles, també la neteja dels embornals als diferents punts de Tortosa que es poden inundar, com per exemple l'Avinguda de la Generalitat al centre o la plaça de la Unió a Sant Llàtzer, i també s'han precintat tots els accessos al riu per a evitar, no?, que la gent se pugui aproximar davant de la crescuda que ja fa uns dies tenim a la nostra ciutat. Tortosa cedeix tres cobertes a la comunitat energètica impulsada per la Cambra. En concret, s'ha cedit les cobertes del Wind Tortosa, de la grada del camp de futbol, de l'estadi Josep Otero i de l'Institut Escola El Temple. Des del govern municipal s'ha destacat l'aposta que s'està realitzant per a la transició energètica. El ple de l'Ajuntament de Tortosa ha aprovat la cessió de tres cobertes d'edificis municipals a l'associació Cambra Ebre Energia Cel, impulsada per la Cambra de Comerç i l'Ajuntament de Tortosa, i de la qual en formen part nou municipis, entre ells Amposta o Sant Jaume d'Enveja. En concret, s'han cedit les cobertes del Wind Tortosa, de la grada del camp de futbol de l'estadi Josep Otero i de l'Institut Escola El Temple. La cessió es fa per 20 anys. També s'ha aprovat l'aprofitament d'energia en règim d'autoconsum i la regulació dels preus. El segon acord, bàsicament, el que fa és regular el preu de l'energia per als socis promotors, del qual l'Ajuntament és un soci promotor. Això vol dir que es fixa el preu, primer se fixen les participacions en mig quilowatt de potència per cada usuari. Les empreses, entitats particulars poden demanar més participació si volen, i el preu de l'energia és de 7,5 € per a l'Ajuntament. L'alcalde de Tortosa, Jordi Jordan, ha remarcat l'aposta del govern municipal per la instal·lació de plaques fotovoltaiques i la transició d'energia més enllà d'aquesta comunitat energètica local. Este projecte de la Cambra de Comerç és important, però més enllà d'això, l'Ajuntament també estem tirant endavant de manera directa la instal·lació de plaques solars, i això ha de permetre que entre un projecte i l'altre, durant este mandat, com a mínim 6 equipaments municipals tinguin plaques solars en unes quantitats molt importants. De fet, en el ple ordinari del mes de novembre es portarà a aprovació una modificació del pla especial urbanístic del conjunt històric artístic per tal de permetre la instal·lació de plaques solars en els edificis d'aquest sector. La proposta és modificar, adaptant-nos, per tant, al que és el canvi climàtic, no?, i la realitat que tenim, per a permetre que es puguin posar plaques solars, però evidentment també garantint, no?, la preservació del conjunt històric i, per tant, fer-ho també respecte als diferents edificis que allà existeixen. En el mateix ple també s'aprovarà l'adhesió de Tortosa al Consorci Memorial dels Espais de la Batalla de l'Ebre. En fer la reparcel·lació urbanística de la urbanització Eucaliptus en 2010, una parcel·la de 3.800 metres quadrats, propietat de l'empresa Apartamentos Delta, va passar a ser considerada d'equipaments i, per tant, de propietat municipal. L'Ajuntament no li va donar cap mena de compensació i l'empresa va presentar un contenciós administratiu. Després d'una primera sentència donant la raó a l'Ajuntament, l'empresa va recórrer i el 2019 el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya obligar a indemnitzar l'empresa. Després d'un període de negociacions es va arribar a un acord pel qual Apartamentos Delta ha de percebre 1 milió d'euros, dels quals 700.000 més IVA han d'anar a càrrec dels veïns i 309.000 que corresponen als interessos a l'Ajuntament. Aquest dimecres l'alcalde d'Amposta ha volgut donar explicacions. Estem aquí com a govern
que no tenim responsabilitat en la situació que es va derivar a l'any 2010 en aquesta reparcel·lació, però donarem totes les facilitats de pagament i tota la informació. El dia 4 de novembre farem una reunió i els explicarem. Han sortit 952 quotes d'urbanització que també volem explicar que se situen el 90% d'aquestes quotes entre 25 euros o 50 euros els pàrquings, fins a 1.000 euros, però passant pels 250, 300, 400 de els habitatges plurifamiliars, el que serien pisos. I és cert que després estan les quotes més elevades, que estaríem parlant de, al voltant de 10 quotes, que superen els 10.000 i els 11.000 euros, arribant fins als 15.000. Bàsicament, aquestes 10 quotes se repercuteixen en aquells espais més grans. Les negociacions que ha fet l'equip de govern actual al final faran que s'acabi pagant un terç de lo que segurament s'hagués tingut que pagar el 2010 en el valor real d'esta parcel·la. I aquí alguna veu, torno a dir, absolutament legítim, perquè a ningú ens agrada rascar-nos la butxaca, algun veí o alguns veïns que estan indignats i que pensen que aquesta parcel·la l'hauria de pagar l'Ajuntament o que aquesta parcel·la no s'hauria de pagar. El que jo fico com a exemple és, podem estar enfadats o menys enfadats, però Apartamentos Delta és un propietari que té una finca de 4.000 metres quadrats i que l'Ajuntament del 2010 decideix prendre-li sense donar-li ni diners ni donar-li cap compensació. La sentència en això és claríssima. Aquesta gent tenen dret, és a dir, qualsevol... La Fundació Mobilitat Sostenible i Segura, promotora d'una línia de tramvia a les Terres de l'Ebre, ja disposa de l'informe potencial de la nova línia. La proposta que han fet és d'un tren tram d'una única línia amb 18 parades. El recorregut total del trajecte seria de 47,2 quilòmetres i recorreria els termes municipals de Roquetes, Tortosa, l'Aldea, Amposta, la Ràpita i Alcanar. A més, tindria connexió amb l'estació de trens de l'Aldea. Les freqüències oscilarien entre els 15 minuts a hora punta i els 30 a l'hora vall, i l'estudi calcula que el tren tram podria tindre una demanda potencial de 9.800 viatgers en un dia feiner, arribant als 3 milions d'usuaris a l'any. Este estudi de la Fundació de Mobilitat Sostenible arriba mentre el govern català es troba elaborant l'estudi de viabilitat del projecte des de Trens Dignes, assegurant que és una opció interessant, sostenible i assequible. A nosaltres ens agrada molt el projecte, seria interessantíssim, perquè vos dic que sobre el paper és el tren tram més assequible, és a dir, més sostenible en quant a economia i en quant a usuaris. Penseu que Terres de l'Ebre potser no té molts d'usuaris aquí mateix, però sí entre totes les comarques i de la gent que ve aquí a Terres de l'Ebre per turisme. No només estem pensant en la gent que s'ha de repartir per feina, que també, en els estudiants, que seria molt important, sinó en fer vindre gent i que aquesta gent se pugui repartir per territori en una mobilitat molt, molt ràpida. Llavors, com tot el disseny de les vies està tot fet en pla, és el més assequible econòmicament. Anem a veure què ens diu la consellera territorial. Tortosa celebrarà el proper 10 de novembre la 27a edició de la Diada d'Amics dels Castells i el nucli antic de Tortosa. L'activitat que s'ha organitzat en aquesta edició és una visita a la Pedrera de la Cinta per donar a conèixer la riquesa de la pedrera i el nombre de monuments que hi ha arreu d'Europa construïts amb pedra de jaspí. El programa de la Diada s'iniciarà a les 10:45 del matí amb la concentració dels participants a l'Església dels Àngels de Sant Llàtzer, des d'on s'iniciarà una ruta a peu fins a la Pedrera, on hi haurà una visita guiada i posteriorment es retornarà aproximadament al voltant de les 13 hores. Servirà per a donar a conèixer la Pedrera de la Cinta, una pedrera històrica, no?, a la nostra ciutat, que segurament també és una d'aquelles parts patrimonials, no?, més desconeguts de Tortosa, però que en el seu moment, no?, va tindre una gran importància ja des d'època romana i que ha donat nom, no?, a esta Pedrera de la Cinta, perquè com tots sabem el que és la capella de la Mare de Déu de la Cinta porta, no?, este color.
A les 11 arrencarem, caminant xino-xano, esperem que el temps acompanyi, no obstant porteu calçat còmode. El camí no és complicat, però bueno, mitja hora caminant d'anada i de tornada, és a dir, una hora, passarà. Estarem allí situant la cantera de la cinta. N'hi ha uns diferents punts d'explotació, n'hi ha diferents punts d'explotació, no obstant verem el més conegut, el que podríem dir que és més obert al públic, i tenim previst sobre la una acabar la diada. I aquest cap de setmana, si el temps ho permet, Morella s'omplirà de dimonis vinguts d'arreu del territori valencià, català i d'Aragó i també del País Basc. Una trobada que arriba a la seva desena edició, però que enguany s'ha vist obligada a reduir el nombre d'assistents. Morella programa per aquest dissabte 2 de novembre una nova edició de la trobada de dimonis que organitza el grup de dimonis de Morella amb la col·laboració de l'Ajuntament. Una edició, la d'enguany, que serà més reduïda en quant al nombre d'actes i també en quant al nombre de participants, ja que es compta amb diferents condicionants en matèria organitzativa. Encara hi ha aixina, s'espera que siga una gran celebració amb el correfoc dissabte a les 8 de la vesprada com a acte principal del programa. Enguany tornarem a celebrar-ho en este pont de novembre, gràcies una vegada més a la implicació dels dimonis de Morella i a tot el treball que fan. Durant el dia, bueno, ara vos explicarà Javi les activitats que n'hi han, i bé, agrair-li pues, l'esforç que han fet els dimonis per a poder fer esta trobada, on hem tingut que ajustar tant en persones com en despeses per part de l'Ajuntament, i per això també agrair-los profundament l'esforç que han fet en organitzar i en ajustar al màxim per a que se poguera tirar endavant i se poguera fer un dissabte de festa i foc com serem, i bé, espero que el pugui disfrutar tota la ciutadania de Morella i també tots els visitants que estiguen per el poble durant aquests dies. Dimonis de Morella han volgut recalcar el fet de que la celebració de la trobada no es farà com a ells els haguera agradat, però que s'ha aconseguit comptar amb el correfoc com a acte central del dia. Pues agraïm la col·laboració de l'Ajuntament per poder tornar a organitzar una troba més a Morella. No seria la deu que tots voldríem, la falta del poliportiu marca molt la situació, però bueno, al final el que des de l'associació hem demanat i l'Ajuntament hem pactat era que se pogués fer un correfoc i per lo menos no perdre l'essència i un any més torna a tindre el correfoc en Morella. Respecte a la gent, sí que hem demanat a les colles que venen els últims anys que vingueren en menor part, ja han baixat molt la participació de la gent, però de cara al correfoc se veuran tres colles diferenciades i se veurà que és un correfoc i que n'hi ha ambient. Respecte a l'acte, que serà a les 8 a les 8. Els grups participants de la trobada, segons apunta des de Dimonis de Morella, seran vells coneguts en aquesta celebració, ja que han participat en moltes de les anteriors edicions. Les colles que venen és de Dimonis de Morella, que són vells de casa, Dimonis de la Plana, que això és una colla que ha vingut totes les edicions, i després vindrà gent de la colla de la Ràpita, gent de la colla d'Alcanar, gent de Saragossa i algun de la colla Bilbao. En principi, de totes les colles que estaven venint els últims anys, ve algú i ja estan preguntant per veure si l'any que ve podem fer més festa. Tot a punt a Morella per a la celebració de la trobada de dimonis. En una versió més reduïda enguany, però amb moltes ganes de dur endavant una festa ja totalment consolidada en el calendari festiu Morella. Ja havies dit, l'arribada de la Dana ha condicionat la celebració de la festa micològica d'enguany, la Fira dels Bolets. L'organització es va veure obligada a reubicar algunes propostes, tot i això, la fira es va celebrar sense problemes. Es van preparar 4 etapes diferents i en total es van repartir més de 3.400 racions al llarg de 2 dies. Beseit ha commemorat un dia dels bolets passat per aigua. Tot i això, les xerrades i les activitats han funcionat molt bé i per a l'exposició, els micòlegs i membres dels Amics dels Bolets van a replegar pel port més de 60 varietats diferents. Tot i que la majoria de les activitats programades se van celebrar sense problemes,
se va haver de reubicar algunes de les propostes. El temps este fin de setmana no ha acompanyat molt, però bueno, al final hem pogut reubicar la gent per a que poguera muntar els puestos aquí i entre tots pues, també en altres poder servir les tapes i poder oferir una mica de degustació també. El temps advers va condicionar la presència de visitants. Tot i això, entre la degustació de dissabte i la de diumenge, se van repartir més de 3.400 racions diferents, unes propostes culinàries que van agradar molt. Enguany van apostar pel rovelló, el bolet predominant de la zona esta temporada. Pues bueno, enguany la verdad es que per la zona d'aquí de Maestrazgo i, bueno, i per aquí pel port és molt bo per al rovelló, així que serà el bolet predominant. Després també ha sortit bastanta llanega, o sigui que tenim també per a provar i després hem acabat pues, en una mica de seta de cardo també per acabar d'omplir i poder fer totes les racions que teníem preparades. El dia dels bolets és una festa marcada en roig al calendari de tots els veïns del municipi i de molts visitants que repeteixen any a any, i és que Beseit té una llarga tradició micològica. És de les festes més importants que tenim a lo llarg de l'any, no? És una festa que ja portem ja 27 anys en ella i bueno, ja està molt, molt arraigada entre la gent del poble. Ja els nostres iaios, no? Recordo ja bueno, que mos incluïen, mos ensenyaven els llocs i anem a buscar rovellons i bolets en ells, no? I bueno, sempre ha sigut des de que som petits que tenim la tradició. Tot i que els micòlegs afirmen que la campanya del bolet va començar una mica freda, la veuen amb bastant optimisme, i és que durant l'eixida que van fer al monte per a recollir bolets per a l'exposició han identificat una nova brotada molt interessant. El Tortosa Ebre ha sumat 6 punts en els últims dos partits i afronta ara el repte majúscul de superar el líder Martorell en la setena jornada del grup tercer de la primera catalana. En altres partits de la jornada, el Camarle rebrà el Sant Feliuenc, l'Ascó visitarà el Sitges i la Sénia jugarà al camp del Joventut 25 de setembre. Este cap de setmana es disputarà la setena jornada del grup tercer de la primera catalana. El Tortosa Ebre rebrà la visita diumenge a les 5 del Martorell, líder de la categoria que fins al moment ha guanyat 5 partits i només n'ha perdut un. Pepe Balart, entrenador del Tortosa Ebre, explica que estan davant una setmana que els motiva. Pues bueno, crec que estem davant d'una setmana bastant motivadora, no? Motivadora perquè ens enfrontem a l'actual líder de la competició, que passar de 6 jornades ja és un tret o una data significativa. Porta 5 victòries i una sola derrota, i la derrota és al camp del Sant Feliuenc, no? Que és un camp també molt complicat, i davant d'un dels altres favorits està a les posicions capdavanteres. Tot i la dificultat de veure's les cares amb el líder, Pepe destaca que es troben en un bon moment després de sumar 2 victòries consecutives. Si mos mirem a nosaltres, crec que venim d'una dinàmica de 2 jornades consecutives sumant 3 punts. Sobretot la setmana passada aconseguim estrenar el casillet de punts a camp contrari davant d'un rival molt complicat, i que això ens ha de reforçar, no? Per seguir progressant, que estem pel bon camí. Voldríem progressar més ràpid, no? Sempre voldríem que les coses sortiguessin de manera més ràpida i millor, però bueno, estem contents per la progressió que està assolint l'equip en les últimes setmanes, sobretot. En altres partits de la jornada, el Camarles rebrà el Sant Feliuenc, l'Ascó visitarà el Sitges i la Sénia jugarà al camp del Joventut 25 de setembre. I fins ací l'informatiu al dia Territori Sénia d'avui. Aquestes han estat les notícies més destacades del dimecres 30 d'octubre. Que tinguin una molt bona nit. Mm-hmm.